Molt bé, heu decidit que us feu una casa de fusta. I ara què? Com escolliu qui us la fa? A continuació, us dono algunes pistes perquè encerteu en la vostra tria de constructor. Com en qualsevol altre tipus de construcció, una bona casa de fusta depèn, en bona part, del constructor. Hi ha moltes empreses que fan cases de fusta i triar-ne una pot ser una tasca una mica complexa. I compte, no estem parlant d'una casa prefabricada, sinó d'una casa de fusta feta a mida. Per ajudar-vos a tenir clars els criteris per triar el constructor adequat pel vostre projecte, us proposem que us feu 7 preguntes que poden resultar transcendentals. Primera pregunta. Em podeu fer la casa que vull? Evidentment, no totes les constructores fan el mateix tipus de cases. Si ja teniu un projecte, és possible que algunes d'aquestes empreses no us l'agafin. Altres us l'agafaran només si el projecte no és molt complex. De manera que, si ja teniu una idea de com ha de ser casa vostra, aquesta seria la primera pregunta a fer. Segona pregunta. Quan me la podeu fer? Avui dia, aquesta és una pregunta cabdal. La construcció en fusta està creixent i algunes constructores tenen llista d'espera per començar un nou projecte. Així que és bo que us assegureu que la disponibilitat de l'empresa us encaixa. Tercera pregunta. On sou? Sembla una pregunta tonta, però és més important del que sembla. La proximitat entre l'empresa i casa vostra és fonamental. Com més a prop us la busqueu, més fàcil serà realitzar gestions o resoldre dubtes de manera presencial. En el cas de Fustec, treballen molt amb industrials de proximitat, així que sempre tindran gent de confiança per la vostra casa. Quarta pregunta. Teniu taller propi? Aquesta és una pregunta crucial en la qual segurament no hi hauríeu pensat. I és que moltes constructores no tenen taller, i això vol dir que depenen de tercers pel procés de mecanitzat, és a dir, per tallar les peces de la vostra casa. En el cas de Fustec tenen taller propi, i això sempre és un plus, sobretot perquè podeu fins i tot venir a veure com s'estan tallant i premuntant les peces de casa vostra. Així veureu més clarament la diferència entre una casa prefabricada, on hi teniu poc a dir, i una casa preindustrialitzada, que es construeix segons les vostres necessitats i s'acaba muntant sobre el terreny de manera més ràpida. Cinquena pregunta. Quant em costarà? Bé, ja sé que aquesta no us oblidareu de fer-la, òbviament, però també us he de dir que avui dia no hi ha diferències abismals de preu, si estem parlant de bona qualitat, esclar. De manera que potser no serà aquest un argument definitiu per la vostra tria de constructor. Sisena pregunta. Puc visitar alguna casa que hagueu fet? Una altra qüestió fonamental. Poder veure una casa acabada i, sobretot, poder parlar amb els seus propietaris us ajudarà moltíssim, ja que ells van ser un dia on ara sou vosaltres i van tenir els mateixos dubtes que ara teniu. Fins i tot podeu veure cases que s'estiguin fent en aquell moment, i això us pot ajudar a resoldre dubtes sobre l'estructura, les instal·lacions, etc. Veure i tocar sempre ajuda. Setena i última pregunta. Bé, aquesta us l'haureu de fer a vosaltres mateixos. Flaireu. Escolteu la vostra intuïció. Quin feeling heu tingut amb les persones que us han atès? Els veieu implicats? Amb ganes de construir casa vostra? Perquè al capdavall els heu d'encomanar una tasca molt important per vosaltres. Per alguns serà la vostra casa, però per vosaltres serà casa vostra. I el matís és important.